Hola, bona tarda a tots i totes. Gràcies per venir a aquesta xerrada sobre banca ètica. La xerrada aquesta està organitzada per la xarxa d'entitats de Som Comerç Just i Banca Ètica, que és aquesta campanya que hi ha a tot Catalunya i aquí a Tarragona també. És una xarxa de 13 entitats de Tarragona Ciutat. Fem activitats al llarg de l'any, la més important de les quals és la Festa Comerç Just i la Banca Ètica, que enguany serà el dia 12 de març, el 12 de maig, i que patirà una ampliació i es convertirà també en Fira d'Economia Solidària. O sigui que us emplacem des d'ara ja amb aquesta Festa del Comerç Just i la Banca Ètica i Fira d'Economia Solidària del Camp de Tarragona el 12 de maig a Tarragona, encara no sabem on. Bé, dit això, és un plaer avui doncs comptar amb totes les entitats de Banca Ètica que operen a Catalunya. Crec que no passa massa sovint. Gràcies a les entitats per venir i ja passo la paraula perquè hem d'anar molt justets de temps, perquè com sabeu farem una primera hora o encara no de presentació, que és la Banca Ètica, val? Que ens la farà la Nina, que és la portaveu de FETS, que és l'organització que aplega les diferents entitats financeres de Banca Ètica, i després donarem la paraula a les quatre entitats financeres que es presentaran elles mateixes. Val, deixem així, és millor. I com sabeu, després de la xerrada hi haurà una horeta també d'aquest format dins del party on podreu anar a assessorar-vos a cadascuna de les entitats bancàries, però també a Arts Cooperativa, que és una entitat d'assegurances que és l'única que utilitza el segell d'assegurances ètiques, que aplica els mateixos criteris de la banca ètica, i hi haurà també més opcions, que és com un paraigües de serveis cooperatius, altres serveis cooperatius, on també podreu trobar-hi diferents productes i serveis que us poden interessar. Com sabeu, aquesta segona part que es farà fora, doncs si sou diversos, doncs tingueu una miqueta de paciència, haurem de fer una miqueta de cua, potser, si aneu tots als mateixos llocs, però vaja, tenim una horeta, així que cap problema. Doncs gràcies, passo la paraula a la Nina. Hola, bona tarda. Intentaré ser breu perquè crec que la part més interessant la portaran les pròpies entitats financeres que ens acompanyen avui. FETS és una entitat de difusió de les finances ètiques i promoció, per tant no som una entitat financera, no som una entitat operativa, sinó que som una entitat creada l'any 1999 en aquell moment per una cinquantena d'entitats del tercer sector, de l'economia social, de l'economia solidària, sindicats, etc., que en aquell moment es van trobar, es van reunir i van decidir impulsar una banca ètica a Catalunya i promoure les finances ètiques i solidàries. En aquell moment realment al nostre país no hi havia cap entitat financera ètica que pogués respondre a les necessitats de les persones. Com avui veurem, doncs el panorama afortunadament ha canviat moltíssim. Des de FETS, però, continuem amb aquesta tasca d'intentar promoure i fer difusió d'aquest model de finances que posa en el centre de totes les decisions econòmiques el benestar de les persones i del planeta, per sobre del benefici econòmic. Per tant, aquesta tasca la continuem fent i llavors avui em toca fer una vista així molt ràpida del que són les finances ètiques, no? De què volem dir quan parlem d'això. Molt ràpidament dir-vos que l'origen de les finances ètiques el situem als anys 60 als Estats Units, quan una sèrie de persones activistes en contra de la guerra, en aquell moment en la guerra del Vietnam, molt actives, doncs van veure que amb els seus diners els bancs estaven finançant l'armament de la guerra que s'estaven denunciant. I llavors van intentar trencar aquesta incoherència i van començar a crear uns grups alternatius d'estalvi, d'inversió, per donar coherència amb els seus valors, no?, com a persones. Llavors trobem que aquest origen avui dia continua tenint sentit, perquè avui dia el que ens passa, ara ho veurem, és que moltes, la majoria, desgraciadament, de les entitats financeres inverteixen en la indústria armamentística. Per tant, si són persones que, per exemple, estem en contra de la guerra,
En canvi, els nostres diners és possible que estiguin servint per finançar armament, no? Llavors, aquest va ser una mica els orígens de les finances ètiques. A partir d'aquell moment on es posava el focus en la part negativa, no volem que els nostres diners financin aquest tipus d'activitats, ara ja veurem avui que va passar-se a un procés de finançament positiu. No volem que financin el meu banc aquest tipus de projectes, perquè jo no hi estic d'acord, però en canvi sí que vull que els meus diners financin un altre model, un altre tipus d'economia. I aquí és on ens trobem actualment, no? De fet, estem parlant, quan parlem de banca ètica, estem també parlant d'un tipus de banca, un tipus de finances que, lluny del que fa el sistema financer convencional, que és posar el seu un èmfasi absolut en la lògica del màxim benefici, les finances ètiques, en canvi, com us deia, intenten compatibilitzar l'objectiu de ser, per una banda, rendible econòmicament, però alhora obtenir beneficis socials i ambientals. Les finances ètiques el que fan és fer compatible aquests objectius. És igualment important que un projecte, perquè de fet estem parlant de finances i de bancs, per tant un projecte finançat ha de ser econòmicament viable, però és igualment important com a objectiu que aquest projecte doncs tingui un impacte positiu sobre la societat. Evidentment, més enllà de tots els criteris negatius d'una sèrie d'activitats i projectes controvertits com pot ser l'armament. Només com a tall d'exemple, per si algú té interès, en el cas, per exemple, de la banca armada, doncs, són informes que fa anualment el Centre de l'AS i la campanya Banca Armada, on es situa, aquí veieu, fan un rànquing de la inversió en armament dels principals bancs. Potser no ho veieu perquè està molt petit. Bueno, us convido a entrar a la web bancarmada.org. En tot cas, perquè veieu, reforça a través d'aquests informes que malauradament la major part dels bancs avui dia continuen invertint en armament i que de fet 3 de cada 4 armes al món no existirien si no fos pel suport i pel finançament dels bancs. 3 de cada 4 armes. Per tant, aquesta realitat malauradament continua sent vigent. Altres exemples que coneixem del sistema financer, aquí no m'extendré, però des dels desnonaments fins a l'especulació amb sectors tan vulnerables com pot ser el sector alimentari, que han provocat problemes molt, molt greus de fam a diversos països empobrits, tot el tema de l'especulació, tot el tema dels paradisos fiscals, vull dir, hi ha tota una sèrie d'aspectes controvertits del sector financer convencional que des de les finances ètiques i des dels moviments que promovem un altre model econòmic, evidentment, doncs, denunciem, no? Més enllà d'això, quan parlem de finances ètiques, com us deia, el que estem fent és canalitzar, com fa el sistema financer convencional, els estalvis que es recullen i canalitzar-los cap a on? Cap a projectes que, com us deia, compleixen uns criteris socials i ambientals que tenen un impacte positiu en la societat. Com es fa tot això i quins principis són els que operen les entitats que treballen sota aquest paraigües de les finances ètiques? Un principi que és el d'ètica aplicada, que vol dir bàsicament tot aquest procés de garantia de la coherència amb els valors, que va, ja ho veureu amb els casos concrets, des de la pròpia entitat financera i com s'organitza internament fins als projectes que financia. És a dir, no es tracta de tenir un producte, com fan moltes entitats financeres actualment, un producte social o un producte que vagi a una acció social, sinó que es tracta que tota l'entitat, tota la pràctica de l'entitat, tota la seva inversió està sota uns principis de criteris que responen a aquests criteris de socials i ambientals i uns criteris d'ètica aplicada. Per això parlem de l'ètica aplicada dins de tot el procés
del sistema bancari, en el cas de la banca ètica. Un altre principi que comparteixen totes les entitats que avui coneixereu amb més detall és el de la participació. De fet, totes les entitats que estan aquí són entitats cooperatives. Això ja és un fet molt diferencial respecte a la majoria o a tots. Veureu que totes les entitats financeres ètiques informen de a on s'estan invertint els diners. Cadascuna ho fa d'una manera o una altra, però totes garanteixen el donar a conèixer a on realment estan anant els nostres diners. Per tant, això també us convido, en tot cas, a anar a la vostra entitat, si és que no esteu una entitat financera ètica, a preguntar realment a on s'estan invertint els vostres diners, perquè com a clienta, en teoria, hauríem de poder saber-ho, i fer aquest exercici de veure quina és la resposta que ens donen, no? A diferència de les entitats que, com veureu avui. I per últim, aquest principi d'implicació, que com us deia, és anar més enllà de garantir una no inversió en projectes controvertits o que vagin en contra dels nostres valors i, en canvi, invertir-los en projectes que transformin la societat en positiu. Llavors, això ho passaré molt ràpid, però com fan tot això? Jo no em vull extendre gaire perquè cadascuna té la seva manera d'aplicar-ho, però en tot cas sí que és important dir que totes les entitats financeres ètiques tenen uns criteris establerts, tenen noms diferents, però en tot cas tenen uns criteris d'avaluació dels projectes que financien, són criteris a nivell social, a nivell ambiental, que garanteixen que aquell projecte finançat, més enllà de ser econòmicament viable, compleix aquests criteris. Per tant, això també és un element molt important de diferenciació respecte a la banca tradicional, la banca hegemònica. Una altra cosa que també crec que és important és, com us deia abans, el model organitzatiu, perquè, per exemple, més enllà del fet de si ets sòcia cooperativa, participes en les decisions del banc, és que més una persona equival a un vot, a diferència d'un banc convencional, una acció equival a un vot. Per tant, quantes més accions tinguis, més capacitat de decisió tens. Això també és un element molt important que diferencia les entitats financeres ètiques de la resta. I molt per sobre, perquè veiem en global a on s'inverteixen els préstecs concedits per les entitats financeres ètiques, doncs la majoria de projectes van a projectes mediambientals, a iniciatives socials. Aquestes dades estan una miqueta desactualitzades, però ens serveixen com una miqueta aproximat. Més o menys el 30% van a iniciatives de tipus socials i un 20% a projectes de desenvolupament a països del sud. A nivell d'una mica de fotografia, a l'estat espanyol tenim una eina que és el baròmetre de les finances ètiques, que elaborem des de FEDS, des de l'any 2007, que ens fa una fotografia de quin és el volum d'estalvi recollit, de clients, de préstecs concedits a l'estat espanyol per les entitats financeres ètiques. Aquí teniu les dades de l'últim baròmetre, que és el de l'any 2016, encara estem ara elaborant el del 2017, però aquí perquè veieu l'any... Doncs, bueno, els préstecs concedits l'any 2016 van ser d'un milió d'euros, l'estalvi recollit de 2.000 milions d'euros i el nombre de clients va ser d'un milió de persones. I ara no ho veig aquí. Bueno, en tot cas, aquí el que és interessant, si veieu les dades, com ha crescut, tant a nivell de préstecs concedits com l'estalvi recollit en els darrers anys. Aquí teniu des del 2011 fins al 2016, però podem veure com, a diferència del que està passant en el sistema financer convencional, on cada cop doncs, estan veient com hi ha indicadors que estan estancats, en canvi, en les entitats financeres ètiques, aquest creixement cada any observem que és molt alt, no? I un ritme que ens demostra que cada cop hi ha més persones que estan apostant per les finances ètiques.
Jo em quedaria aquí per deixar sobretot pas a les entitats. Aquí teniu una miqueta les entitats que trobem a casa nostra que operen sota aquest sistema i que jo crec que, com deia el Tais, la majoria, doncs, bona part, estan avui aquí amb nosaltres. Per tant, si dono la paraula, no sé si m'he passat el temps. Gràcies. Fiare Banca Ética, que es un proyecto que nace como unión de dos entidades. Fiare, que es una asociación de ciudadanía activa que nace en el País Vasco en el 2003, y Banca Popular Ética, que es una banca cooperativa de Italia que nace en 1999. Y estas dos realidades se van juntando en el 2005. Y cuando Fiare empieza a trabajar como agente de banca ética, luego la relación se va consolidando y en el 2011, en las asambleas de ambas las organizaciones, se aprueba que la unión total de los dos proyectos, y entonces ya a partir del 2014 empiezan a trabajar como una sola unidad y ya se consolida como un banco al 100%. Que ofrece todos los servicios de un banco tradicional que está sujeto a la regulamentación del Banco de España y a la regulamentación bancaria de España. Y lo que sí que caracteriza el proyecto es el valor social que se da al dinero. El dinero que se recoge del ahorro de los clientes, de los socios, se utiliza para financiar proyectos de economía social y solidaria. Y estos proyectos se financian temas del bienestar social, que se entiende la vivienda social, el tema del cohousing, todos los que son cooperativas de asistencia a la persona, el tema de la agricultura biológica y la agricultura de proximidad, todo también el tema de la soberanía alimentaria, tema de eficiencia energética y de energía renovable, el tema del medio ambiente, entonces del tema del reciclaje, de todo el impacto social, el impacto ambiental de los residuos, el tema de todo lo que es el tema de educación, de cultura, entonces financiar escuelas, teatros y bueno, proyectos que se piensan puedan mejorar la calidad de vida de las personas. También todo el tema del comercio justo y de la cooperación al desarrollo. Y todos estos proyectos están publicados online, son al 100% transparentes y reciben dos tipos de evaluación. Hay una evaluación financiera de sostenibilidad económica del proyecto que lo hace la operativa del banco y además hay un análisis de la evaluación del impacto social del proyecto que se quiere financiar. Y esta evaluación se hace por parte de un grupo de una comisión ético-social que está compuesta por voluntarios que reciben una adecuada formación y que tienen como un buen objetivo visitar el proyecto y evaluar un poco lo que es a nivel social el proyecto mismo. Se evalúa el tema de la gestión democrática, el tema de las paridades de oportunidades entre los trabajadores, también el impacto que tiene a nivel de contexto local en el cual está situado el proyecto, las condiciones laborales, el tema del respeto del medio ambiente y bueno, se hace una evaluación de este proyecto y ya junto con el tema de la sostenibilidad financiera se decide si financiarlo o no. Eso de la comisión de evaluación social va en línea con el principio de lo que estábamos diciendo antes, de la participación democrática
de los socios, que son los verdaderos propietarios y dueños del banco, bajo el principio, como dijimos, que es una persona, un voto. Entonces cada socio, independientemente del capital que haya aportado, tiene la posibilidad de expresar las propias opiniones y de decidir lo que es los que son los procesos de decisión y de estructura del banco mismo. Y bueno, esta grande participación de los socios hace que la estructura del banco sea una estructura híbrida. Es decir, por un lado hay lo que es la estructura operativa, que bueno, que es hay una sede central del banco que está en Bilbao, y luego hay dos oficinas de trabajadores, una en Barcelona y una en Madrid, que gestionan sobre todo temas de personas jurídicas. No son una agencia de momento bancaria en cuanto tal, sino oficinas que gestionan las personas jurídicas, mientras el tema de las personas físicas sí, se gestiona sobre todo online. Pero al lado de la estructura operativa hay también todo lo que es la estructura asamblearia de los socios. Los socios se organizan en cada territorio y forman los que son los grupos de iniciativa territorial, que son como asociaciones de socios, digamos, que tienen el contacto entre la banca y el territorio. Es decir, captan todas las que son las exigencias del territorio y ya la reportan al banco, y al mismo tiempo hacen de conexión. Entonces hacen promoción a nivel local de todas las que son las actividades y los productos y los varios mecanismos del banco mismo. Bueno, esto es exacto para lo que se refiere a la estructura. Y bueno, esto exacto, se pone mucho, digamos que los pilares, como hemos dicho, son sobre todo el tema de los proyectos que se financian, el tema de la participación democrática, el tema de la transparencia. Y aquí, exacto, es un poco la estructura a nivel social, a nivel, bueno, sí, asambleario, explica cómo los grupos de iniciativa territoriales se reúnen en áreas e eligen los que son los referentes de área, que ya se participan en los fórum, y en los fórum ya participan junto con los que es el comitato de dirección de la empresa. Entonces, de esta manera, lo que son las opiniones de los socios lo pueden reportar directamente al consejo de administración. Luego pasamos, exacto, hay unos números para ver un poco los que es a nivel de capital social. El tema de FIARE, que actualmente tenemos un capital social de 3 millones, con 2.500 personas socias, un ahorro de unos 95 millones y unos préstamos concedidos de 39. Y de hecho, uno de los retos del 2018 será este de aumentar los préstamos concedidos. Y estos son los datos de Banca Popolare Etica a nivel de Italia, que ya es una estructura más amplia. Entonces aquí sí que el capital ya es más grande, hay más socios, porque el capital social aquí es de unos 65 millones y los socios son unos 41.000. Y bueno, de momento en España estamos creciendo como organización. Entonces la intención es ir a poco a poco para intentar hacer las cosas bien, con lo cual la idea es ir en la dirección de la Banca de Italia, pero bueno, moviéndose, exacto, poco a poco. Y esto, bueno, es un poco la a nivel general cómo funciona la estructura. Molt bé. Hola, jo sóc el David Díaz de Quijano d'Oicocrèdit Catalunya. Oicocrèdit és una cooperativa internacional amb seu a Holanda. És una cooperativa de finances ètiques no bancària, i explicito molt clarament que és no bancària perquè
Així m'estalviaré que després vingui tot de gent a preguntar-me per les condicions de la targeta i de les transferències. No oferim serveis bancaris de banca diària, només oferim un producte d'inversió ètica. Oikocrèdit Internacional és, com us deia, una cooperativa que es va crear l'any 1975 amb l'objectiu de canalitzar els fons de inicialment era del Consell Mundial d'Esglésies, o sigui, d'origen ecumènic, però després es va obrir a molts altres tipus d'organitzacions socials, de ONGs, bancs cooperatius, bancs ètics, etc. No? I això és, bueno, a vegades posàvem aquest anunci de pots triar, nosaltres no, els que des de darrere el veieu, no? Un euro, un cor, bàsicament era, es pot triar entre els diners o una rendibilitat econòmica i els valors humans o l'amor o l'estima, per nosaltres no, no cal, no cal triar entre una cosa o l'altra, es poden tenir les dues coses. I de fet fa, com us deia, des del 1975, fa més de 40 anys que venim demostrant que es poden fer les dues coses i que són compatibles, no? Això és una miqueta el que us estava explicant ara, merci, no, tirant enrere, que sí, encara vaig per aquí. Això, una cooperativa internacional que treballa ara mateix a 70 països, fundada el 1975 amb l'objectiu de canalitzar fons de països entre cometes desenvolupats, majoritàriament Europa i Amèrica del Nord, cap al finançament de projectes empresarials amb impacte social i ambiental positiu a països en vies de desenvolupament, a països del sud, del mal anomenat Tercer Món. Majoritàriament treballem a Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia, i també en alguns països d'Europa de l'Est. Bàsicament el que fem és això, és concedir préstecs amb els diners que les persones i organitzacions d'aquí, de Catalunya, de l'Estat espanyol, però també doncs, de diversos països d'Europa o d'Amèrica del Nord, dediquen a finançar la cooperativa. El nom aquest tan poc comercial, Oikocrèdit, que ningú se'n recorda, Ecos, Oikos, Icos, Ecos Crèdits, i ara és més fàcil, des de que han sortit els iogurts aquests de Danone, dels Oikos, doncs el mateix sense S. En realitat el nom ve de l'oikos grec, que seria com societat, no? O com entorn, i del llatí credere, crèdit, però que ve del credere, que en realitat és creure, no és un crèdit econòmic, sinó que credere, donar crèdit és confiar, no? en la gent, no? Creure en les persones. I d'aquí el lema que tenim, que és invertir en les persones. Al final el que busquem és... com us comentava, treballem a països del sud, països en vies de desenvolupament. Oikocrèdit va néixer com una eina de cooperació al desenvolupament a través de la inclusió financera, a través de l'accés al crèdit. Llavors, sí que... Mira, tira potser dues més endavant. Cicle de microfinances. Majoritàriament el que fem és un 80% de la nostra activitat és microcrèdits, microfinances, que són petits crèdits, molt petitets, no els concedim directament nosaltres, sinó que Oikocrèdit fa un crèdit gran a una entitat de microfinancera local dels països on treballem, i aquesta el reparteix en petits microcrèdits a persones emprenedores que molt sovint estan al límit de la pobresa. O sigui, que no tindrien possibilitat d'accedir a un banc convencional, doncs en aquests països, a través d'institucions microfinanceres, poden demanar un petit microcrèdit per posar en marxa un petit negoci i sortir de la pobresa per el seu propi peu. No? No sé si heu sentit a parlar mai d'allò del peix i la canya, en cooperació al desenvolupament es fa servir molt el símil aquest, de no els donis un peix, dona'ls la canya i així podran pescar per ells mateixos, no? I no dependran del teu donatiu de peixos. Doncs Oikocrèdit anava una mica més enllà i tot i deia no els donis ni el peix ni la canya, dona'ls un crèdit adequat a les seves capacitats de retornar-lo i que es corresponsabilitzin amb aquell crèdit doncs tirar endavant el seu negoci, no? Comprar-se una canya, comprar-se una canoa, comprar-se una xarxa, ja saben la gent d'aquests països que és el que els va millor, els donem un crèdit i que es comprometin a anar-lo retornant en la mida de les seves possibilitats, que no esperin que cada any o cada dos anys els hi regalis una canya, no? Llavors amb aquesta filosofia transformadora és amb la que es va fundar Oikocrèdit, i inicialment treballàvem només en microfinances, ara hem anat aquestes últimes dècades, doncs de fet, ampliant en altres sectors. Llavors també financem projectes empresarials diversos, productius, projectes agrícoles, cooperatives doncs, de comerç just, no? Cooperatives de caficultors, etc. i projectes d'energies renovables també adaptats
a països del sud, a països en vies de desenvolupament. I llavors, bàsicament, el que oferim aquí a les persones que volen participar a OICOcredit és un producte d'inversió ètica a termini. És una inversió en el capital social de la cooperativa internacional. És una inversió amb risc. Com que no som una entitat bancària, no estem dins del famós fons de garantia de dipòsits aquell que asseguren fins a 100.000 euros per persona i compte en cas de fallida. Per tant, en cas que OICOcredit fes fallida a nivell internacional, doncs les inversions es podrien veure reduïdes en el seu valor, però no fem especulació financera de cap tipus, només invertim en economia real, en sectors molt diversos, a 70 països, per tant, hem de dir que té un risc, però és un risc molt relatiu, i té una remuneració en funció dels dividends que acorda cada any l'assemblea de la cooperativa. No? Pel fet de ser una cooperativa, doncs és democràtica i participativa, i pels seus estatuts, sí, es veu minúscul això, mira, pots passar l'última ja, teniu la pàgina web aquí per consultar més informació i dades. Arreu del món tenim 54.000 persones sòcies, més de 1.000 milions d'euros de capital i financem més de 700 projectes això arreu del món a 70 països. Amb les organitzacions de microfinances amb les que treballem, estem arribant a beneficiar prop d'uns 40 milions de persones arreu del món. Aquí a Catalunya som molt petitets, tenim només una oficineta molt petita a Barcelona, però perquè us feu una idea, de 40 milions de persones beneficiades a través de microfinances amb criteris ètics, socials i de transparència, doncs no està malament. Continuem sent una gota en l'oceà de les finances internacionals i de l'especulació i el casino financer global, però tenim un impacte molt elevat en la vida de les persones i a positiu. Almenys això considerem nosaltres, no? Fem, de fet, molta feina en tot el que és avaluar l'impacte social de les nostres inversions. No? Jo crec que més o menys, o sigui, us he explicat una miqueta què fem, com ho fem, què oferim aquí, i després, doncs, si teniu més preguntes, podeu agafar informació fora, mirar-ho a la nostra pàgina web, a xarxes socials, o passar després a preguntar-m'ho personalment. D'acord? Moltes gràcies. Bona tarda, bona nit a totes. Jo sóc Carme Pagès, vinc del món del cooperativisme, de molt a prop, de Reus, de la cooperativa El Brot, i evidentment aquí ara represento com a sòcies que som de serveis de COP57, doncs aquesta cooperativa de serveis financers ètics i solidaris. El nom potser us resultarà, no sé si curiós, almenys la primera vegada que l'escoltem, i COP57 hem de dir que va néixer realment de 57 de les persones que van ser acomiadades pel tancament de l'antiga editorial Bruguera als anys 80, i de totes elles 57 es van reunir amb la indemnització que van rebre, la van posar en comú i amb el pensament de portar tot aquests diners al territori i per tant donar-lo com un servei financer. Per tant, el COP57 ja porta 19 anys de serveis des que va començar, i és molt fàcil d'explicar perquè realment, doncs, què fa COP57? És una cooperativa, tal com ens han anat dient tots els meus companys de la taula, ja sabeu, doncs, que totes les sòcies que hi tenen i que hi participen tenen veu a l'assemblea, per tant totes les decisions es prenen allà. Precisament ara, en aquesta hora, a Barcelona s'està fent l'assemblea extraordinària, que es definiran d'altres coses, l'aprovació dels comptes del 2016 i del 2017, però bàsicament és així de senzill: amb l'estalvi de la gent d'un territori o de les entitats d'aquell territori, finançar més projectes perquè es quedin al territori, siguin viables i per tant vagin enriquint i quedin arrelats, no?, a la zona. Això dir-vos, doncs, que COP57 va començar evidentment a Barcelona, té una oficina allà al carrer Premià, que està a tocar a l'estació de Sants, justament a l'edifici de la Federació de Cooperatives, etc. Tot aquell edifici està
ple de tot aquest ambient que hem estat parlant ara, i és així de senzill. Tant entitats com persones físiques poden ser sòcies col·laboradores de COP57. Per tant, comencem primer per les persones físiques, que també pot ser alguna persona jurídica. Tenim uns estalvis, no hi ha mínim, bé, hi ha uns mínims molt, molt, molt petits, menys de 100 euros, però aquests estalvis es poden posar a COP57, i COP57 avui precisament s'està decideix en assemblea a quant remunera aquest estalvi, no? Aquest any passat estava amb un 0,9%, interès simple, res d'interès compostos ni complicacions, i es recuperen en 24 hores, 48 hores. I després, tot el que no són persones físiques o jurídiques, per tant, entitats, les entitats doncs, ja tenen un mínim d'entrada d'estalvi per posar a la cooperativa, que són 900 euros, que es queden en principi, és un mínim que es pot posar, però aleshores una entitat, no una persona física, sinó qualsevol entitat, pot demanar, llavors ja té dret a demanar un préstec pel que li convingui a la pròpia entitat. Doncs, si parlem una mica de la gestió, no sé si tens... No s'obre, no? Doncs ho hauré de dir tot, que serà més difícil. No passa res, no passa res. Bé, doncs ja us he dit una mica què som, qui som, què fem. Com funciona? Doncs és l'assemblea i tots els socis que vulguin col·laborar en forma de comissions, qui participa i gestiona tota l'entitat. COP57 aquí a Catalunya, perquè va ser a l'origen, aquests 18 anys que us he dit, té una oficina allà amb 8 persones treballadores, ocasionalment, i després disperses pel territori. Tenim, doncs, ara avui em trobeu aquí a mi, però pel territori tenim diferents sòcies que col·laborem d'un sentit o amb l'altre, el que convingui, no? Bàsicament, el principal és que hi ha com una... persones que aporten informació a lo que és, i formen part, de fet, de la comissió social. És a dir, el que interessa COP57 no és un banc, per tant, tampoc no busqueu ni llibretes ni comptes corrents, sinó que entra un estalvi per finançar projectes arrelats al territori de diferents sectors, que ara us els explicaré. I totes aquestes persones que estan caminant pel territori són les que s'han de fer ressò de què necessita el territori. De fet, ja hi ha molta gent que ja coneix COP57 i això es tracta, que quan sortiu d'aquí tot el que heu sentit ho aneu explicant. I aleshores, tot aquell projecte viable, sostenible i que doni vida al territori, doncs COP57 se l'escolta i diu, vinga, estudiem-lo una mica i quan necessiteu pactem a quin serà l'interès. Sempre és molt més baixos que la banca condicional, evidentment, a retornar ja en parlarem. O sigui, aquí no hi ha una tipologia establerta de a tant, sinó que parlem-ne, veiem què teniu, què necessiteu, quan d'arrencada, quan ho podem anar tornant, etc etc. Es tracta d'això. Per tant, diferents persones dels diferents territoris formen part del que s'anomena la comissió social. Aquesta comissió social aporta tota aquesta informació a la comunitat de la comissió establerta allà, i després això es revoca i es va informant periòdicament a l'assemblea i torna a revertir. Aleshores, aquest és el funcionament. Quines garanties tenim? O que hi ha? Quines garanties d'estalvi hi ha a COP57? A veure, hi ha un fons, el fons de tots els estalvis petits de diferent manera, que s'han anat posant, i l'únic que us puc dir, així que potser és necessari dir-ho, hi ha un 15% de tots els estalvis conjunts que es reserva per liquiditat, és a dir, per retornar el préstec, perquè això fem també un estalvi a les persones o les entitats, per demanar-lo o tornar-lo quan es necessiti. I ja està, em sembla que d'aquí no he de dir res més. Després, realment, cap on van a parar, o durant tots aquests anys, on estan anant a parar tots aquest finançament? Doncs a la mateixa línia que heu anat sentint fins ara. Iniciatives d'inserció laboral, s'estan creant totes aquelles iniciatives i projectes de treball, de fundació d'inserció sociolaboral, d'atenció i cura a les persones, n'hi ha moltíssims, espais socials, associatius, culturals, és potser del que tenim bastant, potser ja arriba amb un 40%. Evidentment, tot això està relacionat amb cultura, educació i formació. Foment de treball cooperatiu, qualsevol
tipus d'emprenedoria o iniciativa o projecte que es vulgui fer de serveis, bàsicament, en forma de treball cooperatiu, estable, i després, evidentment, el camp d'agroecologia i alimentació. També amb habitatge cooperatiu, evidentment, i en comunicació i en noves tecnologies. Bàsicament són tots els aspectes que anem posant. Això en tots els COP57, perquè realment, com que és un èxit, tot i que potser amb 18 anys hagués pogut créixer més, ara us direm al final quantes sòcies som aquí a Catalunya, de fet som 3.881 sòcies, persones, físiques, potser creieu que és poc, jo considero que encara és poc, però per tota la bondat i tota la transparència i tota la dignitat que hi ha aquí al darrere, però és el ritme que anem. I de totes maneres la confiança i tota la honestitat que hi ha aquí al darrere ha fet que aquest model s'hagi portat dins de l'estat espanyol a altres comunitats. Concretament en total hi ara en som 6. Però el que no ha fet COP57 Catalunya és fer la seu central a Catalunya i fer brots en diferents llocs, sinó que agafeu aquest model, aquí el teniu, i implanteu-lo al territori. Per tant, ja a la Comunitat de Madrid hi ha un COP57, que de fet és l'últim que es va fer, Andalusia, Aragó, Euskal Herria, la part de Biscaya, i em deixo? No, ja està, he dit 6, doncs... Ai, Galícia, perdó, me deixava el del racó, que encara era el més antic. Bé, doncs aquest és el per territori, aquests 6 cops que hi ha per tot l'estat espanyol. I res més, només dir-vos, en cas també hauré de parlar una mica de volum d'euros, que és la moneda que encara ens estem funcionant per aquí, i doncs bé, a dades ja bastant tancades del 2017, no sé per què miro la pantalla, ho tinc aquí en paper, són 13.000 euros, o sigui, ai, perdó, 13.320.000 euros, dels quals l'any passat hi va haver 270 préstecs nous, tot augmenta d'un any a l'altre, i només dir-vos que això, que de tot aquest volum, que no arriba als 14 milions, van augmentar moltíssim, de fet un 113% les pòlisses de crèdit, també préstecs amb inversió, i va augmentar un 14%, perquè això ja fa des del que diem les retallades i les aturades, o sigui, portem ja gairebé 10 anys, bueno, gairebé portem 10 anys d'aquestes crisis globals. COP57, de fet, va ser la guardiola o el rebost d'on anar a aixoplugar i anar a cobrir les despeses necessàries diàries que les subvencions de les administracions no van arribar. Per tant, aquí hi ha un volum que és un 40%. O sigui, totes aquelles subvencions que estaven programades, o sigui, posem-nos en el cas de, no sé, d'entitats d'economia social i inserció laboral, parlem de llars, de menjadors socials, etc. Podem parlar de tot això que necessiten la subvenció diària per poder funcionar. Totes aquestes entitats, gràcies a COP57, no s'han anat tancant, sinó que COP57 ha anat cobrint i pagant factures d'aquests sectors més desfavorits, esperant que vagin arribant, que encara no han arribat totes, les subvencions finalment doncs, certificades i donades, no, al seu moment, aquestes entitats. Doncs res més, només dir-vos això, que us animeu tant si sou entitat com si sou persona física, de fet és l'estalvi diari. Hi ha molts antics socis, ara no ens ho deixen fer els nous, o els nous que us pugueu fer, hi ha molts socis antics que el que fan és estalviar setmanalment doncs, uns euros. I COP57, cada setmana em retires del meu compte bancari una quantitat d'euros fixa, no? Setmana per setmana. Per tant, per acabar, com que COP57 no és una entitat bancària ni té un compte corrent al darrere, sempre necessitarà un compte vostre d'una entitat, esperem que sigui el més ètica i financerament ètica possible, per anar a fer tots els moviments mínims que es necessiten. I res més, i ens trobareu a fora. Hola, bona tarda. Jo em dic Daniel, vinc de Triodos. Jo estava pensant que una de les coses també més interessants d'aquest microcurs
cosmos que són les finances ètiques és la diversitat que hi ha entre les diferents propostes, perquè ni Fiare, ni COP, ni nosaltres, ni OICO tenim el mateix fi, que és l'impacte positiu a través de l'ús dels diners, que és una cosa bastant revolucionària, però de manera de fer, de manera d'estructurar, en realitat són bastant diferents, i això jo crec que és molt, molt ric, perquè vivim en societats complexes, no, cada vegada són menys homogènies i no hi ha solucions úniques com hi havia fa 30 o 40 anys des d'un punt de vista financer, amb la qual cosa jo crec que aquesta diversitat és molt, molt enriquidora. Trio 2 comença una mica, la introducció que ha fet la Nina per nosaltres és perfecta, perquè nosaltres comencem també a finals dels anys 60, arrel d'una situació de canvi social com la que hem vist últimament. O sigui, hi ha un paral·lelisme molt gran entre el canvi social dels anys 60 i tota la situació de crisi que hem viscut els últims anys. Nosaltres naixem a finals dels anys 60, arrel també de quatre persones, als Països Baixos, a Holanda, que no estaven d'acord amb l'ús dels diners i volen que els seus diners tinguin un impacte social positiu, és a dir, no només no destinar-ho a armament o a coses que no estan d'acord, sinó sobretot buscant el que també deia la Nina, que és un impacte positiu a la societat. Llavors, l'any 68 es crea una fundació, nosaltres naixem d'una fundació, perquè volen, és una manera de validar el model, no? És a dir, es pot utilitzar el diner de la gent per millorar la qualitat de vida de les persones i del medi ambient? Aquesta és la gran pregunta. Llavors comencen a captar diners de donacions a través d'una fundació, diners que donava gent a fons perdut, i comencen a prestar-los a iniciatives, sobretot centrades als Països Baixos, a iniciatives concretes de l'àmbit social i mediambiental, sobretot. Després d'11 o 12 anys validant el model, van veure que aquest era un model que funcionava, que si tu confiaves, creies, com deia el David abans, amb la gent responia i tenia un impacte a l'entorn directe, es va decidir crear el banc l'any 1980, és a dir, que ja fa 38 anys que existeix com a banc i 50 com a entitat, crear un banc també als Països Baixos, un banc regulat, un banc tradicional, en el qual els diners no estan, o sigui, els propietaris és la fundació, la mateixa fundació que l'any 68 va crear, que busqués l'impacte positiu dels diners en tres sectors. Això es manté avui inalterable fins a data d'avui, i nosaltres només financiem tres sectors que són bastant similars, és a dir, que són molt similars als que han dit els companys. És el sector mediambiental, que són sobretot energies renovables, eficiència energètica, agricultura ecològica, lluita contra el canvi climàtic. És el sector social, que és ajuda a la discapacitat, a la malaltia mental, centres especials de treball, drogodependències, gent gran. I és el sector cultural, que és teatre, música, cinema, dansa. És a dir, el Trio2 fa molt l'èmfasi en cadascun dels sectors. No creiem que cap sigui un sector menor, perquè cadascú té un impacte positiu. De fet, per exemple, en el sector cultural tenim una presència molt forta, perquè creiem que la cultura és el que en realitat ens fa lliures com éssers humans. Amb el que és l'activitat és molt similar a la que ja han comentat els companys. Nosaltres només invertim en economia real, és a dir, molta part d'aquesta crisi financera que hem viscut els últims anys és per una especulació financera galopant. Cap de les entitats que estem aquí invertim en especulació, només es fan en economia real, en projectes que podeu veure a la pàgina web de Fiare, de COP o d'OICO, que podeu, són tangibles, són unes persones, podeu trucar, aixecar el telèfon i preguntar, això és cert el que diu Fiare, COP i OICO? Si vosaltres aneu a la Caixa, al Sabadell, al BBVA i li demaneu, si us plau, digueu-me en què invertiu, em puc trucar? No és que no ho sàpiguen, és que no hi ha un criteri ètic amb la qual cosa no poden saber a l'acabar els diners. Aquí qualsevol persona podeu entrar a la pàgina web i preguntar a qualsevol entitat, i segurament teniu una entitat al costat de casa teva, de casa vostra, que ha estat financiada per finances ètiques. Amb la qual cosa és economia real, és activitat tangible, que mesurem l'impacte. Totalment transparent, i nosaltres busquem, o sigui, Trio2 no és una empresa com ho feien les caixes, que tenia una activitat concreta i després feia una obra social com a part de la seva RSC.
Nosaltres, la nostra activitat és una activitat amb impacte, no és només fem RSC, tot el que fa l'activitat, la pròpia activitat del banc de préstec, és iniciatives que milloren la qualitat de vida de les persones. En aquesta línia, amb els proveïdors amb els quals treballem, intentem que siguin que compleixin els mateixos criteris que tenim nosaltres com a entitat. O sigui, les assegurances que nosaltres comercialitzem són d'ARS, que és una corredoria d'assegurances que després podeu preguntar, ja estan a fora. Els proveïdors amb els quals fem, jo què sé, la neteja, són centres especials de treball. L'energia que nosaltres consumim amb les nostres oficines venen de fonts renovables. És a dir, nosaltres no només és l'activitat creditícia. Tota l'activitat del banc ha de tenir una coherència i un impacte social. No em vull extendre molt, diré dues coses més i després, no sé si hi ha temps per les preguntes, si no ho parlem fora. Bàsicament, nosaltres, el que és a Espanya, gestionem, en total són 250.000 clients, nosaltres no som una cooperativa, nosaltres tenim una estructura, diguem-ne, de banc més, i poso totes les cometes que pugueu, tradicional, amb la qual cosa la gent són clients, però som una empresa no cotitzada a borsa, és a dir, Triodos no és una empresa cotitzada, és a dir, els accionistes són persones que tenen accions les que vulguin, però no especulem amb els diners. A l'estat espanyol actualment hi ha 250.000 clients. Jo, quan vaig entrar a Trios ja gairebé fa 8 anys, érem una cosa molt petita, hi havia 20.000 clients, tots nosaltres teníem una dimensió i la crisi financera va posar davant del mirall moltes de les coses que tots els que estem aquí dèiem des de feia molt de temps, és a dir, això ha fet que el banc hagi crescut molt en els últims anys. Actualment ja us dic, som 250.000 clients, gestionem 2.000 milions d'euros d'estalvi a Espanya, tenim invertits 1.200 milions d'euros. D'aquests 1.200 milions d'euros, el 30% estan en energies renovables, uns 250 milions d'euros en activitats socials, 200 milions d'euros també en activitats sanitàries i uns gairebé 200 milions d'euros, 180 en activitats culturals. A més d'aquestes tres potes, que és l'activitat social, cultural i mediambiental, nosaltres sempre diem que tenim una quarta pota, que és la vivenda sostenible. Nosaltres financiem moltíssima autopromoció de vivenda sostenible, és a dir, l'impacte de la vivenda amb el canvi climàtic és brutal. Nosaltres apostem per l'autopromoció de vivenda sostenible, fem moltíssima autopromoció i també promoció de vivenda sostenible social, financiem molta vivenda social. I també inclús des de fa poc tenim una hipoteca per particulars, nosaltres sí que tenim com una cadena de serveis tradicional, entre cometes, de banca, amb compte, dipòsit, targeta, hipoteca, amb la qual la hipoteca no depèn de lo, com els bancs normals, de lo bon o dolent client que siguis, de lo que tinguis, de lo que contractis, depèn únicament de l'eficiència energètica. Llavors, si tu millores l'eficiència de la teva vivenda i té un impacte positiu a la societat, nosaltres et millorem el tipus d'interès. És un concepte bastant revolucionari, o sigui, que els bancs normals funcionen molt amb el criteri aquest de tanto tienes, tanto vales. Nosaltres volem trencar això. Les condicions són les mateixes per tothom, siguis una persona que cobris el PIRMI o siguis el senyor Mancio Ortega. Bueno, no crec que el senyor Mancio Ortega tingui compte a Triodos, però encara si la tingués, tindria les mateixes condicions que una persona que cobra el PIRMI. I som transparents en tot aquest sentit, inclús amb el sou dels treballadors. La diferència entre el sou més gran del banc, que és el director general d'Holanda, i el sou més petit del banc és una diferència d'1 a 8. És a dir, si el sou més petit, no sé quin serà, són 1.200 euros, el sou més gran del banc no són més de 9.000. Us pot semblar molt, però heu de tenir en compte que en el sistema bancari tradicional la diferència de sous poden ser unes diferències de 10.000, 20.000 i 3.000, és a dir, s'ha vist amb el tema del cas Bankia o tants casos. I una cosa que també Trios, i amb això acabo, succeeix, i suposo que succeeix, nosaltres no tenim ni bonus, ni extras per compliment d'objectius, ni res. Això és molt rellevant, pot ser una tonteria, però això és molt rellevant perquè la majoria de bogeries que es fan al sistema bancari era per als incentius que es feien als directius d'aconseguir objectius que van fer que invertissin i fessin tot el que hem vist. Res més, qualsevol cosa. Nosaltres tenim a Catalunya ja dues oficines, una a Barcelona i una a Girona. Portem molts anys dient que obrirem una a Tarragona, a veure si arriba el dia.
I a tot l'estat espanyol hi ha 21 oficines. Merci per venir i estem a la vostra disposició. Bé, ara hem fet aquesta ronda ràpida, val, de presentacions, ja ens coneixem. Si hi hagués alguna pregunta de caràcter genèric, val, si són preguntes molt concretes específiques a cadascun d'ells, els hi podeu fer després, però si n'hi ha alguna així de genèrica que vulgueu fer, podem dedicar-hi 3 o 4 minuts. I si no hi és, com és el cas, doncs... sí, n'hi ha una? Sí. Qui aixeca la mà? Era un poco dirigida a todos. Se ha hablado de que claro, las propuestas son distintas, ¿no? Y tienen unos elementos comunes que difieren. Luego, en lo que se refiere a los servicios bancarios, puede haber algunas entidades que se solapen, o sea, que directamente haya gente que le interesa la banca ética que pueda optar por varias, ¿no? Lo que yo quería preguntar es si nos podríais concretar casos en los que las entidades que estáis aquí estáis colaborando para consolidar ese espacio de la banca ética y para aumentar un poco la masa crítica y que más gente pues opte por la banca ética. Proyectos concretos, estrategias. Bueno, la majoria de les entitats que hi ha aquí són sòcies de FETS, per exemple, llavors responc jo. I a més hi ha molta relació i col·laboració. Per exemple, una de les eines que fem des de FETS amb la col·laboració necessària de les entitats és el baròmetre, per exemple. També tenim projectes conjunts, per exemple, doncs ara comentava Daniel de per exemple, de col·laboració amb ARS, no? Col·laboració d'entitats, tenim espais de difusió, de debats, a part d'aquestes eines concretes de promoció conjuntes, que participem conjuntament amb mil taules, jo em sé l'acudit del iogurt del David, ja quan el dirà. No. Vull dir que tenim força relació perquè, com deia abans el Daniel, doncs que la gràcia de tot això és que també cadascuna té la seva manera d'operar, no? Diferent, sota uns principis comuns, però que també doncs cadascú, segons la seva situació o manera de, o el moment en què es trobi, doncs pot optar per una, per una altra o per totes, no? Perquè també, segons el que vulguis, pots tenir ser client de Friare o de Trios, que són les dues entitats bancàries, i després tenir uns estalvis i s'associa del COP i tenir uns estalvis a Oicocrèdit. Vull dir que precisament no hi ha cap incompatibilitat, més aviat al contrari. I aprofito per fer una cunya publicitària molt ràpida. Un exemple de col·laboració és aquesta web que... aquesta web, vale, que tarda una miqueta en obrir-se, que hem fet amb les aportacions i col·laboració de totes les entitats, perquè em surt aquesta. Vale. Bueno, pues ara, si no, que se descarregui. On podeu consultar, de fet, a part d'entrar en totes les webs de cadascuna de les entitats, però a través d'aquesta web doncs, potser tenir informació de totes les entitats que teniu aquí, no? com a global, però que hi ha moltes activitats que compartim. No sé si era això el que... Hi ha un projecte concret en què... De finançament, vols dir? Sí. Que estigui finançat, sí. Nosaltres vam financiar un projecte fa, no me'n recordo, 3 anys o així, que és una granja escola que hi ha al costat de Solsona, a Torà, que es diu Granja Escola Lauró, que és un centre com és un centre d'oci, no és la paraula, de lleure, de respir per persones amb malaltia mental, però sobretot més aviat
paràlisi cerebral, etc. I és un projecte que es va financiar entre COP, 57, Trio 2 i bueno, una part de la Fundació Seira. No és molt habitual amb els finançaments perquè, almenys en el nostre cas, potser estic dient una cosa, no és molt habitual perquè moltes vegades, almenys en Trio 2, si ve un finançament clar, entra en tot el finançament. Nosaltres no tenim un problema de dir puc entrar fins a 200.000 euros, però fins a 1 milió d'euros no puc entrar-hi. Però hi ha determinats casos on es poden establir determinades sinergies, com aquest va ser el cas, perquè les tipologies de crèdit que fa, per exemple, com 57, són moltes vegades préstecs participatius. Això nosaltres és una cosa, un instrument, per això deia de la varietat, que no en tenim, llavors a vegades són complementaris. Per exemple, el cas de l'Euro, que si entres a la pàgina web de COOP o de Triodos i si entres a la pàgina web de l'Euro veuràs, és un exemple de projecte cofinanciat. Jo volia dir també, en el cas de d'Oicocrèdit, que us he dit que financem projectes a països en vies de desenvolupament, majoritàriament sí, tot i que molt excepcionalment també financem alguns projectes en països, entre cometes, desenvolupats. Aquí a Catalunya hem finançat Alternativa 3, que és una cooperativa de comerç just que importen productes de comerç just, cafè, cacau, sucre, etc. I que també l'han finançat, crec, Fiare i COP57, i Mediterriodos també. O sigui, Alternativa 3 els hem finançat totes les entitats, no? I en el nostre cas, tot i ser un projecte aquí, doncs és perquè té un impacte directe molt positiu en els països del sud pel fet de comprar productes en condicions de comerç just. No? I després també hi ha ara, per exemple, l'exemple aquest, fa recentment es va signar amb l'Ajuntament de Barcelona un conveni entre COP57 i Fiare, també oferint doncs, una sèrie de garanties per promoure el finançament a projectes d'economia social i solidària a la ciutat. No? Vull dir que si realment, ja veieu, estem tots aquí. Jo, de fet, quan ve la gent a preguntar-nos a l'oficina, escolta, per invertir aquí, primer començo dient-los, ja coneixeu Trio 2, Fiare, COP57, i la gent es queda així com parada, però no m'estàs parlant de la competència? I dic, no, és que no som competència, som una mica cooperació, no? Al final el que ens interessa és que tothom pugui donar, en la mesura de les seves possibilitats, suport a aquests diferents projectes que cobrim diferents necessitats de l'economia, no? I de maneres diferents. Vull fer un parell de preguntes que una potser quasi que estava contestada i és el fet de que sou com a bancs petits o amb diferents modalitats, esclar, i si hi ha projectes de més associació, vosaltres no ara que un se menja l'altre, que no és ben bé això, però si hi ha projectes d'associar-vos tots o de que tots siguin la mateixa cosa, encara que ja s'ha més contestat perquè realment feu coses diferents, no? I l'altra, no sé si m'explico el que vull dir, i l'altra és la qüestió, clar, com que tant de Fiare com tu heu parlat del comerç just, al sortir la notícia dels dies passats, intento bueno, ser un tio coherent. Vaig en bici, en transport públic, en ciclo, soc un fan dels projectes ecològics i crec en el cooperativisme. Llavors, esclar, el tipus de garanties que hi ha en aquests llocs, que se suposava que hi és, ara resulta que per algun lloc o altre hi ha una escletxa. I clar, llavors aquestes escletxes suposo que també es poden donar. I la tercera pregunta és que l'ha fet una mica després, ja, perquè també tenim quasi els llibres, però l'ha fet una mica per no sé, aquestes dues preguntes, tant de successió com de fusió, i l'altra de la qüestió de garanties, que suposo que sí, però de tant en tant hi ha una escletxa que... I jo et responc ràpidament les dues, la meva opinió. Crec que el tema de la fusió en el nostre cas és un empobriment, no és una virtut, no ens fa més forts, jo crec que ens fa més febles. El model que té COOP no té res a veure amb el nostre i segurament la gent que integra COOP no estaria d'acord a tenir un model compartit amb Trios, i crec que és positiu, perquè ells arriben a coses que nosaltres no podem arribar, nosaltres arribem a coses que ells no poden arribar. Llavors és maximitzar l'impacte de l'activitat econòmica, amb la qual cosa no existeix. Existeix una cosa que és el meu anglès, Global Alliance for Banking on Values, que és una associació en la qual està Banca Popular de Ètica, o sigui, està Fiare, està Oico,
que és una entitat de, o sigui, és una associació d'entitats de finances ètiques arreu del món, on es generen sinergies d'aquest estil, però en l'àmbit català o espanyol, jo dic, no existeix i crec que empobreix. I el segon punt, i soc ràpid, nosaltres a vegades hem tingut problemes amb entitats financiades i que després han tingut casos de denúncies. Al final les entitats estan formades per persones, i, no estan formades per éssers perfectes, amb la qual cosa tu financies un projecte que els vas a visitar sempre, almenys en el cas de Trios vas a visitar el projecte, presenten els números, veus unes instal·lacions, els hi fas passar com un qualitatiu, però tu no estàs dins de l'entitat, ets un extern, amb la qual cosa no pots evitar que hi hagin casos d'abusos, casos de no sé què. El que passaria a Trios és que si existeix una cosa que ha existit, està provada, perquè no és només un tema de... És que he sentit que, o sigui, una cosa provada, resolta, i hi ha reiteració, deixarem de financiar-los, evidentment. Però hi ha moltes vegades que molta gent que et pot criticar és que has financiat aquesta activitat i el gerent ha tingut un cas de no sé què. Clar, és impossible de controlar. Nosaltres intentem financiar iniciatives que tinguin un impacte social positiu. Si al final passa que alguna d'aquestes iniciatives converteix un acte delictiu o punible, nosaltres el que podrem fer és deixar de financiar-los. És l'única cosa que podem fer. Val, em sap greu, però no podem respondre més preguntes. Val? Ja en farem una altra més endavant, perquè ha tingut molt d'èxit. Mira, aquí teniu un tríptic que fa, no?, que ha editat fets i que hi ha informació de totes les quatre entitats de finances. A fora, bueno, si us sembla ara, ens traslladem a fora, no? Ja podeu anar a agafar posicions i comencem la ronda d'assessoraments, etc. I només dir-vos que l'acte aquest ha estat, ens han ajudat també la URB Solidària i l'Ateneu Cooperatiu Copcamp, que també està fora donant informació, és l'Ateneu Cooperatiu, es dedica a l'assessorament, formació, etc. sobre cooperativisme i economia solidària, i també recullen firmes a fora per l'assistència en l'acte. Gràcies a tothom. Siempre en el marco de la economía social. Es necesario porque hay mucha gente que no puede acceder a un crédito, necesita desempeñar cosas, sí. Uno mismo. Está allá. Bueno. Yo no, yo soy más de él. La zona filial, la zona agencia, está en Bilbao, porque las dos oficinas que hay en Madrid y en Barcelona, Gracias.